If you happen to be rich and you feel like a night's entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ding-a-ling for the mate. If you happen to be rich and you find you are left by your lover, though you moan and you groan quite a lot, you can take it on the chin, call a cab, and begin to recover on your 14-carat yacht. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, of that we can be sure. I'm being poor. Money, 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 money. Sí, li ha passat alguna cosa. Encara té la bústia a la veu. Ja què faig? Isabel i l'Òscar són a punt d'arribar. Per què no m'has trucat? Per què serveix el mòbil que em vaig regalar? Vinga, home, digues alguna cosa! Pàgines grogues. Què? Pàgines grogues. Pàgines grogues? Agència de viatges... no, estan tancades. Venda de bitllots a l'aeroport. Carles, carinyo, et trobes bé? Aquí està. Aeroport de Barcelona. Escolta, la Isabel i l'Òscar són a punt d'arribar, celebrem el teu aniversari, que te'n recordes? Escolti, Ibèria? Bona nit. Volia reservar dos bitllets d'avió. Dos bitllets d'avió? Per aquesta nit. Què? Però si és el teu aniversari! Hem convidat a la Isabel i l'Òscar a sopar. M'és igual, on sigui. Miri, un país europeu. No, millor, un país sud-americà. Aquí no, eh? Quan triguem a arribar a l'aeroport? Què? Quan triguem a arribar a l'aeroport en taxi? Fa soroll el whisky. Has pagut? Si és que segur. Mitja hora, tres quarts. Més equipatge, posem dues hores. Hi ha algun vol cap a les 10? Carles, es pot saber què estàs fent? Mira, després t'explico l'avió. Ves fent l'equipatge. Equipatge? Qui l'equipatge? Mira, agafa el que sigui més imprescindible. Amb una maneta n'hi ha prou. Sí? Sí, cap problema. Primera classe, sí. Anna Moratella i Carles García. No, no. Pagaré en efectiu. Sí? Em sembla que em tornaré boja. Sí. Anna, agafa una mica de roba interior. La resta ja l'agafarem. Ja la comprarem quan arribem. Quan arribem? A on? A Roma. Fantàstic. Volta a les 22:30. Perfecte. Carles! No, no, no. Només ara, eh? No tornem. I ara, a qui truques? Mira, el meu raspall de dents, la pasta i la maquinilla feita és tot el que necessito. Escolti, volia demanar un taxi d'urgència. Sí, organització masculina i de premia. Quan diguem? 20 minuts.
si poden ser 10. Sí. Anem la meva dona i jo a l'aeroport. Carles García. Sí, això és l'organització... No, això ja se l'he dit. Això és l'avinguda de l'Estatut número 29. És la casa que fa cantonada. Sí, gràcies. Carles! Escolta'm, sisplau! Mira, mira, escolta'm tu, vale? Mira, has begut i no hi estàs acostumat i se t'ha posat fatal, t'has tornat boig. Jo boig? Mai havia tingut millor seny. Ah, no? Doncs mira, tu i jo no volarem a Roma aquesta nit. La meva germana Isabel i el seu marit Oscar els hem convidat a sopar perquè és el teu aniversari. T'ha quedat clar o t'ho he de tornar a repetir? Mira, Pep, sí que passes una maleta per feina, que estàs molt estressat, però és que molt t'has de calmar. Ah! Què és això? Diners. Diners? Sí. Diners, però... Diners en efectiu, 615 milions, diners de debò, amb bitllets, tots amb bitllets usats. Sí, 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 però... Que les que vols dir? Que som rics, Anna. Però i tu fas estrenes, hem robat el banc. No diguis la gerent, només se me'n podria tocar un duro del banc. I com s'han ficat tots aquests diners a la teva cartera? Bé, per què no és la meva cartera? Ah, no? No, és una cartera semblant a la meva, però no és la meva. Bé, quan he sortit del banc, he anat al pàrquing. He tingut una mica de fred i he de buscar la bufanda que duia la cartera. I quan l'he obert m'he donat que no era la meva. Ja, i la teva cartera on és? Bé, avui ha estat un dia molt mogut al Departament de Transaccions Bancàries. Sí. I han vingut molts inversors. Algú s'ha deixat la cartera i s'ha endut la meva per equivocació. I per què no l'has tornat de seguida? Perquè m'he quedat catatònic. Què faries tu si trobessis 115 milions de la teva carta de ossa? Com saps la quantitat exacta? Per què l'he comptat? Has comptat els diners al carrer? No, he entrat en un bar. Ahà! Sabia que havies begut. M'havia de calmar i pensar què fer. Tornar a disparar del banc, a tornar els diners, què si no? Perquè m'ajudés a pensar, m'he demanat un whisky. Me l'he begut un cop. He mirat en el voltant, que no vigilés ningú. Sí. I he entrat al lavabo. Volia comprovar que el que havia vist no era un miratge. I? I no ho era. Ha sentat a la bassa de la tassa del vàter. He comptat els diners. Quan he acabat, he tirat la cadena, he tornat a la barra i m'he demanat un altre whisky. Molt bé, i després? Me l'he demanat un altre. He tornat a mirar al meu voltant i me n'he tornat al lavabo. Però en raó has arribat tan tard. És que no m'ho podia creure. Volia comprovar que el que havia vist, bueno, que no m'ho podia creure. Anna, no tindrem una altra oportunitat com aquesta i l'hem d'aprofitar. Carles, aquests diners no són nostres. Aquests pagaré l'avió. No eren nostres. Ara sí que són. Carles, sisplau. Anna, escolta'm, sisplau. Aquests diners no són nostres, que és un robatori, sóc Carles. Mira, ho he pensat molt bé mentre venia cap aquí. Sí. A veure, avui han vingut molts clients estrangers. Han vingut un parell de russos. Aquests russos sempre porten diners en efectiu. Ja. Entens? Diners en efectiu. No és diner legal. És diner negre. I si és diner negre, no existeix. I si no existeix, no es pot robar. Carles, per favor. Mira, tinc la consciència molt tranquil·la. He treballat com una bèstia més de 25 anys. Sí, sí. I ara, com a premi, rebo una jubilació anticipada. Sí, està clar, però la policia... Ningú denunciarà el robatori de diner negre. Hauríem de justificar d'on t'ha sortit. Vas, equipatge. Com vols que falli l'equipatge? Sisplau, torna els diners. És que no vull emmolir, Sara. Anna, no penso tornar-los. Ens n'anem a Roma. Però és que jo no vull anar a Roma. Està bé. Només hi passarem la nit. Després mirem, anirem a Austràlia, a Puerto Rico... Mira, vale, a comprovar-hi. Però és que jo no vull anar enlloc. Jo vull quedar-me a sopar amb l'Isabel i l'Òscar. Després la meva espatlla i la cabrita al forn. I vull quedar-me a viure aquí. Anna, que no ho entens. No puc tornar a l'oficina. Aquest russo, com creus que treurà els diners? Són de la màfia. Què? De la màfia? Sí. Ai, per favor, de la màfia. I jo tinc la seva cartera, però he estirat la meva amb els meus documents. Vindran aquí, per això hem d'anar a milers de quilòmetres d'aquí. Carles. Ai, per favor, que de la màfia. No, no. Ah, que ens tallaran, ho saps? Que no, que volen. Esta germana i l'Òscar, que venia de sopar, no te'n recordes? Ah, sí, sí. L'Isabel i l'Òscar. Bé. No són els de la màfia. No, jo pujo a fer l'habitatge. Tu vols fer estrany? Vale, però Carles, vinc a sopar pel teu aniversari, què ets i dic? Mira, els hi dius que se'n vagin al Botafumeiro i que sortin a la teva salut. Ai, Botafumeiro? Carles, però... La mare, que la mare... Perdoneu que els hi digui tant, però és que... Carles...
Policia? Sí, policia. Ah, sí, sí, endavant. Passi, passi. Inspectora, oi? Sí, m'agradaria parlar amb el senyor que ha entrat en aquesta casa. El senyor... Sí, suposo que era el seu marit. Sí, esclar, el meu marit. Però que hi ha cap problema? Preferiria parlar amb el senyor. Per cert, com es diu? El meu marit. Carles García. Sí, Carles García s'agarra i és a dalt. Carles! No vol un cacauet? Per favor, que tinc de servei. De servei. Perdoni'm, que... Bueno, em vaig una mica... Carles! Pots fer el favor de baixar ja? Una vegada... Vaig a obrir. És que tinc un vidat a sopar. Sí, sí, la meva germana. La meva germana Isabel i el seu marit. Sopem els quatre. La meva germana, el seu marit, el meu marit i jo. És que és el seu aniversari. El del meu marit, no el del meu cunyat. El del meu cunyat, ara no ho sé ben bé quan és, però vaja. Doncs obri la porta i pregunti-li, dona. Sí, sí, és clar. Què és el que tinc? Em pensava que... Es pensava que trigaria 20 minuts, eh? I m'han trigat 19. Han tingut la sort de trucar a l'Alex, el taxista més ràpid de la zona. Ah, el taxista! Que bé! Quantes maletes s'han de dur, dona Pac? Maletes? Sí, quantes porten, les carrego en un moment i sortim volant. Esclar, sí, maletes. És que és la meva cosina. Sí, la meva cosina, que va bé. Passa una temporada amb nosaltres. Bé, passava, ara ja se'n va. I bé... Et pensava que era el senyor García, que marxava. Ah, no. Sí, sí, la nota que m'han donat diu el senyor García. Ah, no. Sí, què diu? No, sí, sí, aquí ho diu, però el senyor García només ha trucat. El senyor García no se'n va enlloc. El seu aniversari. Molt bé. És la meva cosina, eh? Que se'n va volant. Doncs jo sóc aquí per portar la seva cosina a l'aeroport. On són les maletes? Doncs miri, penso que la meva cosina encara les deu estar fent. Vaja, home, llavors no calia córrer tant. Bé, miri, per què no millor vostè l'espera al taxi i jo quan ell acabi l'aviso i li dic que ja està esperant. No pugui, he aparcat a la cantonada. Molt bé. On va? Com? La seva cosina, o a Pompola. Argentina. Home, l'Argentina! Argentina. Haurà de creuar l'Atlàntic, doncs, el Massal o el Xarbo. Sí, ja fa molts anys que va migrar, sí. I ara ja se'n torna a Buenos Aires. Sí. Sí, que lindo. Bé, els espero al carrer. A més en quant els dos estiguin avui. Ah, molt bé. Tots dos? Sí. La més que m'han donat tinc dues persones. Ah, esclar, quin cap que tinc. És que avui porto un dia, esclar, la meva cosina i el seu marit. Si és per això que va emigrar, ell és argentí. Sí, sí. Molt bé, doncs. Vostès esperin el taxi i quan estiguin els aviso. D'acord. Molt bé. Bona nit. Ai, quina nit més moguda. Una mica si tu ho així. Com diu? Que la trobo una mica... atabalada. Jo? Atabalada? No, no hi ha, no val. És que és la meva cosina. La meva cosina... Ampar. La meva cosina Ampar. I el seu marit, l'Héctor Hugo, que han d'agafar un avió i estan fent molt tard. Ja està, tot. Carles! Carles, tenim visita. Perfecte, el taxista ja ha arribat. Oh, Carles, aquesta senyora no és el taxista, aquesta senyora és policia. Molt bé, policia. Inspectora Morales. I bé. Hi ha algun problema? Algun queixí o algun veí s'ha queixat d'alguna cosa? Jo m'agradaria parlar una mica amb vostè, senyor García. Sí. I sobre què? Si a la senyora García no em fa res, preferiria parlar sols. Ah, perdoni, i jo què vol que me'n faci? Bueno, o quan se'n vagi la seva cosina. La meva cosina? O la cosina de la seva dona, ex. La cosina de qui? La meva cosina Ampar. Ampar? Podem parlar quan marxin de viatge.
Ella se'n va. Sí, amor, la meva cosina Ampar i el seu marit Héctor Hugo volen demà per als Aires. Per acompanyar l'Héctor Hugo. Sí, gràcies al seu marit. Esclar, esclar. Clar. Moltes gràcies per passar l'equipatge, Carles. De res, ha estat un plaer. Sí, Carles, escolta, penso que no hauries de fer esperar la inspectora no. De l'Ampar i l'Héctor Hugo. Marxi. No, tens raó, tens raó. Si vol, podem sortir a parlar al jardí. Què li sembla? Bé, endavant. No, no, el taxista no és. No és el taxista, com ho saps? No, perquè l'Aleix ja ha arribat. L'Aleix? Sí, el taxista més ràpid de la comarca. Ah, sí. Sí, ha vingut a buscar el pare i l'Héctor Hugo. Ah, sí, esclar, esclar. Sí. No vols que l'Isabel li busca. Que se'n vagi. Què? Però si és el teu aniversari, Carles, els hem convidat a sopar. Mira, que deixin els regals i que se'n vagin. Que es perdoni, no es vol dir amb Miri, he decidit que li dedicaré la nit a la meva dona. Ho entenc. El cap que l'he fet és el meu aniversari, no el del meu cunyat. Ho entenc. Tu els hi dius que ens donarem al llit. Després de satisfer-la vostè, naturalment. Vull dir, de contestar les seves preguntes. I adeu-siau. Miri, passi i ara mateix li porto la cerveseta. D'acord. Gràcies. Així que els russos no podien anar a la policia perquè és una negra, oi? Sí, se'm sentirà. Què penses fer ara? Que no pot ser, no pot vindre per la cartera. Ah, no? I des de quan et devia a veure la policia a casa, Carles? Mira, no em posis histèrica. A més, quan s'està en possessió d'una cosa sempre es té la llei a favor. Quines tonteries estàs dient, Carles, sisplau? Mira, en el pitjor dels casos, la policia no podrà provar de cap manera que això no són els meus estalvis. 615 milions? Sempre està molt estalviador, Tothom ho sap. Em sembla que necessito una copa. Tu no veus. Mira, Carles, estic començant a fer-ho ara mateix. A la policia se li ha de dir la veritat. Per què? T'estalvia problemes. I de qui parla? I què me'n dius de l'Empar? I el seu marit argentí Héctor Hugo que volen cap a Buenos Aires? Mira, desconnectaré aquest timbre, Deuen ser tres germanetes. Que vagi, ja me n'encarrego jo. Bé, nois, que s'ha gravat el sopar. El Rústic, que avui no hi ha sopar. Qui és vostè? És el taxista. Bona nit, sóc l'Aleix. El taxista més ràpid de la zona. Mestre, només vol que recordo que el taxímetre continua pujant. Sí, sí. En seguida estarem ja suspenent l'aeroport. Ja pot agafar la maleta. Però no era la cortina de la seva dona, la que marxava. Fàcil que li dic, agafi la maleta i no pregunti tant. Però d'acord, mestre, tampoc cal posar-se així, home. Deixi aquesta maleta ara mateix on era. Nosaltres no marxem enlloc. El que jo li deia, la que viatja és la cosina. Mira, vostè no diu res. A quina terminal anem? Què? Iberia, vol a Roma, 22:30, quina terminal? I això què té a veure amb el vol de la seva cosina a Buenos Aires? Miri, deixo estar quan triguem a arribar. Home, a Buenos Aires... que el port no és 24 hores, si fa no fa. Arriba a l'aeroport! Mestre, el pas que anem 24 hores més. Miri, faci el favor d'esperar-se, sisplau. Mira, marxem ara mateix a Roma. Ah, sí? I no et penses acomiadar de la inspectora que pren la fresca al jardí? Oblida-ho, ja me n'ocupo. Carles, això és una coseria. No puc anar-me'n, te n'hauràs d'anar sense mi. Que no ho entens? Deixa de veure i escolta'm. Mira, no ens podem quedar aquí. El que et mossos demà aniran a l'oficina. Si no troben la cartera, em vindran a buscar a casa. I si et troben aquí, et demanaran on soc. No els hi diré res. Ah, vale. Llavors... Perdó, no puc dir-me una cosa. A mi m'agrada que la Tosetja em convertien en filets russos. I prefereixes que aquests russos em violin, em tallin a Tosetja i em convertessin en filets russos abans de tornar-hi més d'aquest coi de cartera? Perdó, no voldria molestar. No, home, no! Que aquests russos al final no arriben a la casa. Ah, no? No, perquè es parla de la Guàrdia Civil de trànsit. Ah, és que anàvem mamats de bosca. És una pel·li molt divertida que vam veure l'altre dia per la tele. Sí, sí. Boníssima. Escolti, aquí fora passaré en els braços, Faci el favor de no fer-me esperar gaire. No. Ara mateix li porto la cerveseta. Ai, prou! Són de Germana i l'Òscar. Sí. I de la màfia. Fem una cosa. Ja saps el que has de dir. Que et portaràs els meus regals al llit. I apa, adéu-siau! Carles,
Tens un morro? Ens ha passat ja tu, el Quintany. Sí, sí, digue'm a mi. I l'Oscar, el que deia, s'està discutint amb un taxista. Amb un taxista? Sí, i ha donat un cop un taxi que estava aturat a la cantonada. Tenia els llums apagats. Ves a saber què et feia. És molt llarg d'explicar. Ah, però tu ho saps? Isabel, és terrible. El Carles, el meu Carles, s'ha tornat boig i ha robat una fortuna al banc. I ara és a fora, parlant amb la policia. A veure si ho entes. Que Carles ha robat, eh? 615 milions. Bona reina, això no pot ser. El repipí del teu marit. Mai no faria una cosa així. És com si els hagués robat. Són diners de la màfia russa. Què? Sí, ha trucat a l'aeroport i ha reservat 2 bitllets d'avió per a Roma aquesta nit. Roma aquesta nit? Sí. I si no me l'ha de comprar a Bali? Oi, Anna, no et trobes bé? No, però em trobaré pitjor si no me'n vaig amb ell, perquè llavors vindran els de la màfia, eh? I em tallaran a trossets, i em violaran, i em convertiran en un filet rus. Oi, Annet, això no tinc cap pena de sentida! Oh, Déu meu! Déu meu! Oh, 615 milions! Però si això és una fortuna! Sí, els han comptat no sé quantes vegades són tota la casa d'un bat. Què faràs? No, no ho sé. Mira, jo em quedaria mal, i tu? Si em deixi vol trucar a la policia. Què? A la policia? No. Oscar, sisplau, és policia, no. Però què vol dir? Xxxt! No facis preguntes estúpides. I salut, l'Anna. Hola, Anna. Hola. Aquell taxista bo diu que s'està esperant per portar la teva cosina argentina a l'aeroport. Et fa res que em posi una copa? Jo també en vull una. No veu? Avui sí, posa-n'hi una. Cunyac, i dius que el taxista està trucant a la policia? Sí, intenta trucar des de l'emissora del taxi. Escolta, no sabia jo que tinguessis una cosina argentina. És que no la tinc. El taxista s'espera per dur-nos al Carles i a mi a l'aeroport. Que superem a l'aeroport? Això què hi té a veure ara, Òscar? No volem que truqui a la policia. Mira, surt i disculpa't ara mateix. Sí, home, que més faltaria això ara. Que no volem més policia a casa. Però què voleu dir amb més policia? Carles, està interrogant un policia al jardí. Carles, un policia al jardí? I per què? Perquè és sospitós d'un robatori. El Carles és sospitós d'un robatori? Vinga, home, vinga. És completament increïble. Completament. I posaria la mà... Què? M'estava enranyant. Però què és tot això? 615 milions. Sí, i d'on tens tot aquest diner? Un diner de la màfia russa. És un mes. Carles, què ha passat? Que aquí està trucant a la escola d'un dia. Home, per què no estàs? Són diners de la mà, Carles. Però què els hi has dit? Ai, Carles, a vegades sap que no és que em t'hi faria repensar. I què t'ha dit? Ah, que sí, també. Vés a agafar el regal i deixi que se'm tornessin cap a casa. Moltes gràcies, home, moltes gràcies. Què t'ha dit el Toni? No en sap res dels fills de la cartera. No, perfecte. Encara estàs a punt de tornar-la. Llavors, de què s'ha passat? És de l'amiga d'ara d'estupafaents. Estupafaents? Has fet un gol i tens hora de dir que no les drogues, tu! Com que no? Vés-te'n a la merda, Òscar! Òscar! Calla bé! Estàs més mort. Vale, ja està. Carles, i has pot saber què tens a veure tu amb els estupafaents? Recordes que he entrat en un bar a comptar els diners? Sí. Mira, doncs és un punt de distribució de droga. La inspectora estava allà vigilant i, segons ella, la meva actitud li ha semblat sospitosa. I per què li ha semblat sospitosa la teva actitud? M'ha dit que he entrat molt nerviós i excitat. Que en un quart d'hora he entrat i sortit 3 cops del lavabo. I que cada cop que ho feia sortia més nerviós i excitat. S'ha adonat que mirava furtivament pel bar. Que em mullava els llavis. Que suava molt. I que els ulls pràcticament em sortien de les òrbites. A més, que respirava així agitadament i que em tremolaven les mans i que la saliva em queia per aquí per la barbeta. No m'estranya que els hi cridessis l'atenció. T'havia semblat un monstre. Mira, ben pensats, tens raó, perquè, escolta, respirar l'olor de tot aquest diner devia ser com droga dura, tu! Òscar! Calla, sisplau! Que sí, que ja callo, que estic allà bé.
Llavors, aquell policia creu que t'estaves drogant. Sí, més o menys. Molt bé. Creu que ets un drogata. És això? Sí, li he dit que sí, que sóc un drogata. Què has confessat que t'estava drogant? Sí, el consum de droga no és un delicte en aquest país. Mare meva. Bé, però se me'n fot el que pensi aquest policia. Jo l'únic que vull fer és fotre el camp cap a l'aeroport. En mig giro amb el tren de sobre. Carles, ara què fas? Que en mig giro amb el tren de sobre, no es tornarà a preguntar més. Oh, Carles, no es pot subornar un policia. Mira, jo també m'ho creia. Li he ofert 40.000, m'ha demanat un quilo i hem quedat en mig quilo. Oh. Carles, subornar un policia sí que és delicte. Bueno, qui parla de suborn? Mira, sóc el nou sponsor de l'equip de futbol de la brigada dels Tupafets. Oh, això és tot. Déu meu, no puc creure que aquest sigui el meu càrrec. Mira, potser ha decidit canviar de vida, aprofitant que avui és el dia del seu aniversari. Canviar de vida? No porta ni 10 minuts a casa i ja ha confessat que ha robat diners a la màfia russa. S'ha declarat drogadicte i està subornant el policia. Sí, i et vol comprar bali. Ets una dona afortunada. Pots anar a obrir, sisplau? Ja hi vaig jo, no us preocupeu. Ai, tranquils. Ja, jo no puc veure coses. Que no puc portar la seva cosina a l'aeroport. Aquest imbècil m'ha aixafat el pare tot per darrere contra les rodes i ara aquell coi de taxi no es vol moure. Has confiat que insisteix en comptar els diners? Home, Aleix, ja es pot preparar per sortir corrent cap a l'aeroport. Ei, què passa amb el sopar? Ara sortiré corrent cap al lloc. Aquest imbècil m'ha destrossat el cotxe. Ei, cuidado, vols allò aquí, eh? Si no, pot engegar el taxi. Home, de poder-lo engegar, puc engegar, però no aconsegueixo que es mogui. Ha avisat a la policia. A la policia? No em puc posar en contacte amb ells. Em sembla que també m'ha espatllat la ràdio. Surt! Surt i arregla el para-xoc d'aquest senyor ara mateix. Sí, home, no es pot dir això. Òscar, no puc fer-hi repetir. Òscar! Ja ho va dir, canvi de plans. Els meus parents no se'n van. Ah, no? No. Ara marxem nosaltres. Ja pot començar a engegar el cotxe. Vinga. Sóc que m'aguanten dos mesos. Bona punt. Posa la nit. Ens n'anem. No aconsegueix ordenar les idees. Ja ho faràs a l'avió. A veure, posa la nit. No la perdis de vista. I espera'm al taxi. No, no, on vas, Carles, no. On vas? Carles, Carles. Ai, m'anava més avant. Una mica cada lloc. Perdó? Qui és vostè? Bona, senyora, sóc el subinspector Gutiérrez. Què? Policia? Sí, senyora. De la brigada d'estupefaents? No, senyora, amb domicili. Domicilis? Sí, si no li importa, podria tancar la porta. Vostè és la senyora García? Sí, sí, la mateixa. Perquè vinc a dir-li, senyora, em sembla que és millor que segui. Ah, no, no, que apareix està dreta. Diria que és millor que segui, senyora. Vostè també vol veure el meu marit, oi? No, senyora, he tingut a veure vostè i insistir, sisplau, que segui. A mi? Sí, a veure, molt en tema que tinc males notícies per a vostè, senyora. De debò? Segurament és el pensar perquè el seu marit aquesta sola encara no ha tornat a casa. Sí, al principi sí, no? Però bé, després ja... Em temo que tinc males notícies per a vostè i em sap molt de greu comunicar-li que el seu marit, el senyor Carles García, és mort. El meu marit? Mort? Acompanya el sentiment, senyora. De fet, he vingut a demanar-li que m'acompanyi al dipòsit per tal d'identificar el cadàver. No pot ser, no pot ser. Ha d'haver sigut un error. El meu marit no pot ser que sigui. Molt temo que no, senyora. Es troba bé, senyora? Una mica d'aire fred, possiblement ja aniria bé. Vol sortir? Què? No, al jardí, no vull sortir. Jo estic molt bé, ja estic bé. No passa res. Bé, digui'm, aquest cadàver... Què li fa pensar que és el del meu marit? Dos forats de bala al clatell
El seu cos al fons del port marítim del Masblau. Al fons, ja. Té les cames lligades. Les cames. I els braços. I els braços. I tenia pesos lligats als turmells. Molt bé, llavors podem descartar l'idea de l'accident, no? Perdó, possiblement li vindria de gust prendre alguna cosa? Vostè veu? Últimament, molt. Cunyat. Per cert, vostè no, no em vol? Senyora, ho pot comprendre, estic de servei, per tant no puc bé. Ah, esclar, esclar, està de servei. Bé, doncs posi'm a la doble. Sí. Vol dir? Sí, sí. Fes, fes. Molt bé, i digui'm, aquest cadàver, no? Parlem-ne. Aquest cadàver, per què em diu que és el del Carles García? Sí, disculpa un moment. Sí. Aquesta cartera identifica com del seu marit? Sí, sí. Sí que sembla... Sí, també, sisplau. Sembla la del meu marit, sí. Està mullada. Bé, és que estava al costat del cadàver, l'hem trobada al port. Molt bé. Doncs sí, sí. Són aquests els efectes personals del seu marit? Ui! Sí, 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 sí. Aquí les targetes personals que diuen Carles García Segarra, Departament d'Inversió Immobiliària, apoderats. És aquest el seu nom? Sí, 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 Carles García Segarra. Bé, perquè sembla, senyora, no hi ha dubtes que es tracta del seu espòs, del seu marit, però necessitem que l'identifiqui. Ja. Ara la portarem en cotxe, evidentment no trigarem més de 10 minuts. Es troba bé, senyora. Es la trobo com molt convulsionada. Home, com estaria vostè si li vinguéssim i li diguéssim que el seu marit se l'han trobat lligat de peus i mans amb dos trets al clatell a fons al port del Masnou? Però bé, només volia ser amable. Està. Que hi ha algú més a casa? Què? No? Com? La família que pugui ocupar-se de vostè? A casa meva. Ah, sí, a la meva cosina. A la seva cosina, doncs perfecte. El vídeo està acompanyat per la família, normalment que sí. Sí, sí, la meva cosina Ampar, sí. I el seu marit Héctor Hugo. Ah, doncs és, llavors, perfecte, es la cuidaran. Penso que jo és millor d'esperar el cotxe mentre que vostè comunica al seu familiar la talla de notícia. Sí. Increïble aquesta tia, és que se m'agrifa un bitllet de 500. Hem més visitants. Ah, sí, Carles, aquest senyor és policia. Policia? Policia. Sí, sóc inspector Gutiérrez. Vas tu papaets? No, només elles. Ah. Ens ha portat males notícies. No sé com podré superar-ho. Fas mala cara, Anna, perquè no t'asseus. No, si arribo amb més facilitat a la beguda. Bé, quin problema hi ha, inspector? Perquè vostès... Jo sóc el senyor García. Ah, el senyor García, perquè vostè és parent del... Parent d'aquí. Del senyor Carles García. El senyor Carles García. A veure com li dic. Sí, ell és un familiar, és un familiar, és el familiar del Carles, és el germà del meu pobre Carles. És el germà del Carles. Perdó, en aquest cas em sap molt de greu que no tinc una notícia terrible per a vostè. Si no, tu que ha passat alguna cosa. Li dic jo o li diu vostè? És igual, li digui qui li digui, li suposarà un xoc. Bé, el cas és que tenim molts indicis que ens fan creure que el seu germà en Carles és mort. Sí que és un xoc, sí. Sí. Ha estat assassinat. Assassinat? Sí. Dos trets al clatell. Bé, el cas és que l'hem tret del fons del port marítim del Masnou. Tenia pesos als turmells i les cames lligades i els braços també. Descartant la idea de l'accident, està clar. Identifica aquesta cartera com del seu germà. Sí, sí, sembla, sí. Sí, sembla la cartera del meu pobre germà Carles. De fet, és que necessitem que un familiar l'identifiqui i és per això que he vingut a buscar la seva cunyada. Quina gràcia, diu la teva cunyada. Carles! No friguis el Carles! Ei, ja no tornarà. Però tens a mi, el seu germà petit. L'Antoni! L'Antoni! Sí. Perdoni la meva dona, és que...
No sé on s'ha picat. Em sembla que ha sortit a passejar el gos. Si aniria bé prendre la pila, no li sembla? Amb un resumiré que de cunyat. Sí, sí, em sembla que sí. Estan les altres totes. Li recordo que estic esperant aquí fora. I fa un fent de nassos. Vale? És la Paquita, la meva altra germana. Oh! No sé com li diré a la Paquita. Estaven tan nits i és la més sentimental de totes. Oh, i el disgust que s'emportarà l'Empar i l'Antonugo. Ui, la meva dona, quan torni de passejar el gos. I el gos s'estimava tant el Carles. Però dins de la desgràcia, realment és una sort que hi hagi tal família per aquí en aquest moment. Una sort, totalment. Bé, el cas és que hem d'anar passant cap al dipòsit. Sí, sí, però si no li faré res, abans li prepararé una tira a la meva cunyada. Evidentment, jo els espero al cotxe. Sí, moltes gràcies. Ha sigut un desastre! Ha sigut un desastre i arribaré. Ens acabaran amb això. Ens acabaran amb això. Ostres, escolta, ens acabarà a tocar la loteria un altre cop. La loteria? Sí. Una altra vegada? Fins aquí. Si el Carles ha estat assassinat, lligat de peus i mans i llençat al port del Masnou. Sí. Però la policia no se'l podrà imaginar vivint de tot luxe, vali? I si el mafiós ha estat assassinat, lligat de peus i mans i llençat al port del Masnou, ell tampoc es podrà venir a buscar. No, no, però la persona que ho ha dit sí que podrà venir-lo a buscar. I sempre busques la part negativa de les coses. No. Està bé. Es faig de la Paquita i fotem el teu. La Paquita? La policia xantaxista que tinc al jardí. Ui, mare de Déu. Digui. Qui és? Com diu? Qui és? No entenc res. No entenc res. No, no, no se l'entén si no m'estrangeix. Estrangi? Diu coses que no s'entenen, saps? Escolti, que no parla el meu idioma. Què diu? Què diu? Què diu? Diu una cosa així com portero. Què? Portero. Sí, portero, portero. Portero, portero. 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 Cartera! Cartera! Està dient cartera, no portero! Cartera! Merda! S'equivoca! Perdoni, eh? Assassinat, ha lligat a peus i mans i dos pesos al turmell i tret el capell del port de les 9, és ell. Com ho he aconseguit el nostre telèfon? Deixa'm pensar. Per la teva maleïda cartera? Carinyo! El mafiós li ha donat la cartera al capo. Sí. El capo l'ha obert pensant trobar 615 milions i s'ha trobat els meus documents i la bufanda horrorosa que em va regalar la teva mare i la teva gent. Sí, i ara té el nostre número de casa i no sembla que estigui de gaire bon humor. Ja està. Per què no truques abans d'entrar? Home, la porta era oberta, noi. Ja, no m'estranya que siga per entrar i sortir la gent, no s'assembla a les Rambles, tu. Mira, ja m'ha arreglat el paratot del taxi, però tu ja està. Perfecte, ens n'anem. Què? A on? Ens n'anem. A on? No pots marxar? Clar que puc marxar! No, no pots... Òscar ja ha arreglat el paratxut del taxi! No, però no, no pots marxar, Carles. Tens un inspector fora esperant al jardí i una policia també fora esperant al cotxe. La policia? Sí, però que no ha vingut per mi, eh? Ha vingut per l'Anna. Per tu? Per què? Perquè vol que l'acompanyi al dipòsit de Calabaix. Al dipòsit de Calabaix i per què? I a tu què et sembla? Doncs per identificar un cadàver! Però quin cadàver? El meu! El teu cadàver? Vinga, ens n'anem a Roma. Mira, Òscar, dóna-li això a la policia que tenim al jardí i fotrà el camp. Han trobat el cos mort del mafiós al port del Masnou, lligat de peus i mans. Ah, sí? I això què vol dir? Doncs que no ha sigut un suïcidi, precisament. Allà, un moment, no fa res que surti i torni a entrar. Mira, Òscar, no té res, és el millor que et pot passar. És el que et dic, dóna-li aquests diners al policia del jardí. Agafes l'Isabel, us aneu a casa immediatament i no dius res, no sentiu res i no sabeu res de res! Ai! No l'agafes, Òscar.
No, no, no pensava fer-ho. Però per què no voleu contestar? És ell. Qui és ell? El mafió rus. Però el mafió rus és el cor lligat de peus i mans i amb dos que ens ateix. No, aquest és el capo. Quin capo? El capo del que està al dipòsit de cadàvers. Però no estava lligat al port, aquest capo. No, és el senyor Cortero. El què? El senyor Cortero, el senyor Cortero. És el que ens vol que el senyor Cortero. Sí, estem sentint a collons. No. I des de quan els senyors aquests mafiosos no tenen el vostre número de telèfon particular? La meva gent estava al costat de la bufanda horrorosa que em va regalar la seva mare. Mira, doncs, no entens res, a l'intent escolta. Mira, jo preferiria no entendre res, sincerament. Vols que tomi una copa? Sí. No, ja se l'ha begut tota. No. Ja està histèrica, ja saps que això de volar una cosa molt nerviosa. I una mica borratxa també està. No, això també. Se m'ha fet el telèfon en aquesta casa. No, collons, que no hi ha més. Com que no m'ha vist el telèfon, que cor, però... Però què ens ha, collons? Escolta, això no sap gaire amable per part teva. Mira, no saps ser educat amb aquests mafiosos. Però pensava que el mafiós aquest estava lligat al port del Barnau, dos trens al clatell. Està bé, vull dir, amb el capo de mafiós. Però qui és el capo aquest? El que ha lligat i ofegat al mafiós. El senyor Cortero. El senyor què? El senyor Cortera. I a veure, però què li ha passat al mafiós aquest exactament? L'ha assassinat. Què? L'han lligat de peus i mans, li han fotut dos trets al clatell i l'han deixat al fons del pont d'Armes. Al fons del pont? Què dius, Anna? Què li dius? Prens-te una copa. No l'agafis, eh? No l'agafis. Ai, Carles, agafa el telèfon tu i li va dir que li tornaràs els diners. I ja està, i s'ha acabat. I ara? Ai, Carles. Mira, de totes maneres, em sembla que faltaran diners. Sí, mira, només amb el que falta segur que ja em tallarà les dues cames. Mira, Carles, millor invàlid que no quedava. Home, mira, ben mirat tens raó, perquè escolta, tot s'ha complicat massa. Un cadàver, dos policies i un senyor Cortero amb una sola nit, tu! És que va! Ai, perfecte, ja està, ja solucionarà tot. Vaya merda! És que no li ha d'altre punt de gran ni el senyor Cortero que ens dur, tu. Molt ben dit, Carles! Toqui'm pel sac, el mafiós! Isabel, per favor, no la diguis! Sí, però... Bé, és l'oportunitat de la meva vida i no la penso deixar escapar! Vinga, Isabel, marxem! Aquí hi haurà una tragèdia, tu! Marxem! Però si encara no li hem posat el regal ni el Carla! Mira, no sé de què li sentiran les sabaties amb vaques, si algú s'aquell li talla les cames, tu! Acabo de l'enturi que van un programa, no t'ho dic per TV3! Per TV3? Però si aquí fan una cosa i volar de suspens, que esperava jo el que no s'ha de la línia. Isabel, veus en ça, millor. Què fa? Carles, no diguis. Que pengi, collons! Pengi, pagarem un estranger que ha marxat. Que sí, no? Sí, és que et truquen molts bromistes en aquesta casa. Sí, ens fan moltes bromes, sempre. Escolti, li recordo que estic esperant la resta del seu patrocini. Ah, sí. L'idiota del teu marit s'ha emportat els calés! Aquell gallina! Oh! Vaig buscar-lo! On està? Mare de Déu, ja no passa cosa passa. No. Cap problema. Tenim més diners. Creu que és convenient tenir altres diners a casa? Bé, no us preocupi, és un moment, eh? Estres, què passa? Està avui o què? Les festes que m'han fet venir en tant d'estres, eh? Miri, hem trucat a l'aeroport i ens han dit que han retrasat el vol. Sí. El que pot fer és anar agafant aquest equipatge i portar-lo al taxi. Això és tot l'equipatge? Sí, què passa? Home, és poca cosa, no? Si hem de volar a l'altra punta de munt. Bé, és que l'Empar i l'Hector Hugo són nudistes. Sap què significa això, llumaneres? Doncs sí, que no necessiten roba. Això mateix. Vinga, esperis el cotxe. Bé, espera. Aquest taxista és... Una mica de raó sí que té, eh? Un viatge, dues persones, una maleta tan petita... Senyora Garcia, de veritat són nudistes els seus cosins? Els meus cosins? Els meus cosins? Sí, sí que ho són, sobretot quan es despullen. Miri, és que la senyora Garcia està una mica alterada. La senyora Garcia està una mica borratxa. Bé,
És que no està acostumada a veure el com. No, no, però prenc de pressa, no passa res. Bé, és que amb la seva cosina s'estimen tant i Argentina està tot lluny. Escolti, per cert, on són els seus cosins? Bé, estaven per aquí, eh? Oi? Empar! Tu! Empar! L'Hector Hugo és fora. Ai, sí, l'Hector Hugo és fora. Sóc l'Empar. Miri, li presento l'Empar, la cosina argentina de... Sóc la cosina argentina de la senyora García Vespa. Bé, ja coneix la cosina argentina. Sí, deixa a veure, que t'estic esperant, per favor. Sí, ja, parlem de Pere Roma. No. Escolta, estàvem parlant amb la policia del jardí de tu. Ah, sí, la policia, sí. Bé, moltes gràcies. Bé, aquí té el que faltava per completar el meu patrocini. D'acord, ara vagi en compte el creuar al carrer. Diré en compte. Bon viatge, Héctor Hugo. Héctor! És que una mica sol, sí, ha de cridar. L'inspector et desitja bon viatge! Ah, sí, home, moltes gràcies, no, moltes gràcies. Bé, l'emplari electrònic anirà a ser corrent de l'home. D'acord, senyor García, ha sigut una visita molt important. Sí, sí, ja ho sé. Gràcies a Déu, Sants! Algú pot explicar què està passant amb aquesta casa? Ho diria, Òscar. Aneu-vos a una casa, ja una altra vegada. Va. Hombre, vostè és nou aquí, oi? Sí, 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 és. La senyora García s'està acabant de vestir. Aquest senyor de casa espera el cotxe. Ah, vale. Bé, ara en seguida estem amb vostè. Sí, sí. Ja vol retirar el cotxe. Marco, quan tu és en aquesta casa de Montserrat? Oh, ara ho passa. Me'n vaig a vendre unes aspirines i me'n vaig a dir. No, perquè t'has posat el pijama! No em trobo bé, me'n vaig al llit. Milana, tens dues opcions i cap és anar al llit! Quines dues opcions? A Roma o al dipòsit de cadàvers? A Roma, naturalment! Per què el dipòsit de cadàvers? Mira, no ho oblideu. Perquè el senyor Gutiérrez vol que l'acompanyi al dipòsit de cadàvers perquè reconegui un cadàver com a les sables, però aquest és el del mafiós. Ah, l'Òscar em sap res d'aquest petit incident. Mira, només Déu sap el que sap l'Òscar. No el confonguem més. A veure, l'última vegada, vens a casa, tu ara! Ui, espera un moment. Hi ha un petit problema per resoldre. No hi ha cap problema, no hi ha cap problema. El Carles se'n va a Roma i jo me'n vaig al llit. A Roma? A llit? No, no, no. Concretament és... A Roma, amb mi, o al dipòsit de cadàvers amb l'inspector Gutiérrez. Nois, algú pot explicar-me perquè no entenc res, tu. No entenc res, Carles. Mira, és el millor que us pot passar. Adeu-vos-en d'una folletera que hi ha a casa. Sí, sí, adeu-vos-en ja perquè la festa d'aniversari ja s'ha acabat. I ara la festa d'aniversari acabaràs completament borratxa. Isabel, ja estic completament borratxa. Me'n vaig a vendre unes aspirines i me'n vaig a vendre. No, Anna. No, sí, és a veure, si et passa més malalta, Anna, sisplau. Òscar, assegura't que el taxista no se'n vagi. Manda-li un bitllet. I digue-li que l'esperi. Ah! Senyor García? No esperàvem que tornés, inspector. Bé. Es deu estar preguntant què fem aquí tapats amb una manta, oi? Sí. Bé, doncs contesta-li, Héctor. Què? Jo? D'això... Tenim fred. Això mateix. Quan vostè ha sortit del jardí, ha refrescat. Bé, què hi ha, inspectora? Doncs els volia parlar del taxista. Què li passa? Doncs que no hi és, que ha marxat. Merda, seran res! I ha deixat la maleta a la vorera. Què? Quina maleta? La seva mini maleta. Ah, aquesta maleta, sí. Sí, ja ho sé que vostès viatgen amb una maleta molt petita perquè vostè i la seva dona són nudistes. Nudistes? Sí, sí,
Però ja li hem explicat que només són nudistes quan esteu despullats. Déu meu, avui no veia la merda llevant, tu. Vol que li vagi a buscar la maleta? Sí. No. Moltes gràcies. Ara mateix sortirem a buscar-la. Vale, molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Déu meu, que no he passat un sol per aquesta policia. Mira, oblida-ho. Tornem al Preliceu. Vaig a buscar l'Anna. Sí. I tornem al Preliceu. Dóna'm les claus del cotxe. El meu cotxe? Ah, no, mira, va. Però pots deixar molt pitjor. Hem d'anar a l'aeroport. La Lili s'ha fotut el camp. Que no està en venda el meu cotxe, home. Mira, te'l compro. Quant? 3 milions. Sí. 3,5. Ah, t'acordai. Carles! Collons! Ets tu, Isabel. L'Anna es troba fatal. No m'estrenya amb l'Ogan abans. Tu que no pensa viatjar en primera, ni a Roma, ni enlloc. Cago en l'Anna. Em portaré encara que l'hagi d'arrossegar. Bé, et donaré els diners. Quins diners? Ah! Ah! Em sembla que serà millor que vagi a veure l'Anna. Sí, ho trobo una bona idea, Isabel. Què? Ai, Empar! Empar? Empar! Empar, així que vostè és la cosina del senyor García. La cosina? La cosina! Vostè deu ser el marit de la senyora. Miri, jo avui ja no sé ni qui sóc. Sí, som els cosins argentins de la senyora García. Oh, i me'n faig a la roba, però cosineta! Si no els importa, vaig a tancar la porta. Vaig a tancar la porta. I bé? Ja els he explicat la tràgica notícia? Sí, ja ho he fet. Què ens has d'explicar? Doncs que en Carles García és mort. Mort? Per què no ha dit que els ho havia explicat? Bé, li estava explicant a poc, encara estava en la fase de que no es troba gaire bé. A veure, el cas és que hem trobat el cadàver d'en Carles García al fons del Port del Masnou. Escolta, tu, et sé una cosa allò d'aquest Port del Masnou? Sí, ja t'ho he explicat! T'he dit que han trobat el cos del Carles al fons del Port del Masnou i que no es trobava gaire bé. Que han trobat el cor del Carles García al Port del Masnou? Sí, t'he dit que l'han disparat, lligat de peus i mans, i que no es trobava gaire bé. Que l'han disparat, l'han lligat de peus i mans? I que sí, això mateix. Ah, doncs ja ho pareixia. Aquí t'expliqui que no es trobava gaire bé, home. Escolta, bé, és que li estava intentant explicar de la manera més suau possible. Han identificat el Carles per la seva cartera. Ah, sí, home, la cartera aquesta, sí, home, aquesta cartera, sí. Només portava uns quants papers i la bufanda horrorosa de la seva sogra, no sé. Pobre Anna. Sí. Deu estar destrossada, no? Sí. Però tot i així és una sort que el seu cunyat sigui aquí, clar. Però el seu cunyat no sóc jo. Tu ets el seu cosí, ho hauries de saber-ho. I hauria de saber més coses, no? Perquè, escolta, ja estic fent retòtia, tu. Miri. Ara entenc per què l'intentava explicar a poc. No ha sigut el mateix. Des de que va ser víctima d'una estampida allà a Pampa. Li van passar 30.000 ovelles per sobre. Sóc Antonio, el germà petit d'en Carles. Perdeu, que no em reconeixes. Sí, no, si està ben clar, tu ets l'Antonio, el germà petit d'en Carles? Ai, com a mínim, perquè sempre no el confoc a la Paquita. La Paquita? I qui era la Paquita? L'has fet la meva germana Paquita! Ah, sí? Sí. Bé. No... Sí, no, que fa com que estava Paquita. Sí, però se n'ha hagut d'anar. Havia estat molt afectada, però li ha fet un viatge urgent i ja no tornarà. Hola, ja saps aquí un altre cop. Tornat! Pensava que no tornaries, però has tornat, que bé. Què fas? Quan he passat per la morena i he vist que estava la maleta, llavors he pensat que... Has decidit tornar-la, molt bé. És una bona idea, eh? Que no li fessin la seva minimaleta, la bona idea. És una bona idea, que fantàstic, eh? Moltes gràcies, Paquita, que m'he estimada. Però què dius? Que moltes gràcies, Paquita, que m'he estimada. Ja t'ho sentit, però jo... Bé, no els he presentat, oi? No. Doncs miri, tinc el plaer de presentar-li al subinspector de policia, Gutiérrez. Encantat.
policia, eh? És una sorpresa, eh? Que si vostè és la que no m'ha de l'Antoni. Sí. La meva germana Paquita. Sí. La seva germana Paquita. És la meva germana gran. Sí, la seva germana gran. Mira, a mi és fantàstic, mira com es reuneix la família tan de pressa. Sí, sí, sí. Jo ja me n'anava, però... Ah, sí, te'n vas... Sí, millor que se'n vagi, oi? No, mira, sí, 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 fantàstic. Però em sembla que hi quedaré. Ah, però, a veure, que no sap que hi ha un funeral. Ah, però hi ha un funeral? No sabia que celebrava un funeral. Potser l'Antoni li ha explicat que no es trobava gaire bé, eh? Sí, sí, gràcies, eh? Tot! Bueno, bé, el cas és que el Carles és mort. No. Sí. No m'ho puc creure. La senyora, ens ha volgut comunicar-li que el seu germà... Deia que ens ha volgut comunicar-li que el seu germà Carles és mort. Hem trobat el seu cadàver al fons del port del Masnou i tenia dos tres al plater. Així no ha estat un suïcidi. Evidentment, les dades que tenim és que es tracta més aviat d'un homicidi. Soc aquí perquè estic esperant la senyora García per tal que m'acompanyi a l'hipòsit de cadàvers. Bé, ara suposo que podràs quedar al funeral sigui com sigui, oi? No m'ho perdria per res del món. N'estava segur. Héctor, per què no surts a parlar amb la Paquita al jardí? La Paquita al jardí? Per què? Perquè la família hauria de saber quants diners pensa rebre de l'herència del Carles. Anem, Héctor Hugo, i m'explicarà algunes quantes coses. Sí, bé, no li expliquis totes, Héctor. Mira, no, jo no podria, perquè encara no sé tocar les portes, escolta, i no sé. Bé, per on anàvem, inspector? A veure, abans d'aquesta petita reunió familiar, està esperant que la senyora García es prengui una tila. Sí. És igual, me'n vaig al llit. No, si us plau, ho sento, no hi ha res a fer. Però com que se'n vagi? Tu no te'n posen aquí, anem a marxar corrents, gaua! A dipòsit de cadàvers! A veure, que no pot anar vestida d'aquesta manera al dipòsit. Sí, estic d'acord, me'n vaig al llit. Ho sento, està molt afectada. No suporta la idea que el seu Carles hagi marxat. Miri, fem una cosa. Jo haig intentat treure la meva punyada al llit i vostè ens espera al cotxe. Serà un segment de res. Què li sembla? Si m'hi ha d'acord, però és que no tenim prou. Serà un segment. Ara! Ballem! Carles! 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 El Carles és el dipòsit de cadàvers! Doncs no, que vaig cobrar bé, tu. Què passa ara? Mira, me sembla que he fotut la pota amb l'inspectora García. Què li has dit? Mira, no soc bon comerciant i m'ha tret 5 milions més. 5 milions! 4 per no explicar lo de la teva mort, lo de l'Antonio, lo de l'Héctor Hugo i lo de la Paquita, tu. I què millor que falta? Doncs mira, cada mig per cadascun de nosaltres pot explicar això de la part. Mira, això sí que no! No penso pagar-te un mig milió! Òscar! L'Anna s'ha tancat al lavabo! Què? Ha posat la ràdio tot volum i ara com sent? Mira, no és pas de mala idea, tu. Òscar! Ens som tots! Per aquí, per allà... Però mira, que he tocat el dipòsit abans de que tallin 40 minuts, sisplau, digui-li a l'Antonio. L'Antonio? El teu marit, que no es cansa de regalar diners! Acabo de perdre 5 milions més. Però hem dit que tot estava inclòs, eh? El primer milió, la teva mort sobtada i allò de la manta. Allò de la manta? Bé, aquesta és nova. Ara ens venim un inspector, ens hem tapat amb la manta per amagar la cartera. I aquest blocamoll no se li ha pogut res més que dir que som matrimonis alliberats i que ens hi dediquem a l'intercanvi de parelles. Què més voldria? Però si està fullant tu ara. Què fa l'Anna? S'ha tancat al lavabo i ha posat la ràdio a tota pastilla. No sé, perquè fas preguntes estúpides. Bé, el que hem de fer és pagar el vampir de la campina i resta del Morales. Ah!
d'això, veurà, som d'un grup de matrimonis alliberats que ens reunim per fer intercanvi de parella, paretes i barrades d'aquestes, m'entén? Ja m'entenc, però no troba que aquesta vida és la més adequada. La vida continua. Com es troba la vida de ser? Fatal! No es preocupi, que quan es despisti la vestirem. A la vera, estava pensant que no cal que la senyora García m'acompanyi al dipòsit. Ah, no! A veure, de fet, qualsevol parent de la família ja va bé que es pugui oferir. Vostè mateix. Jo? Ah, no! No podria veure el Carles amb dos bales. Impossible. Bé, doncs en aquest cas, qualsevol altre parent directe de la família. Ah, no. Jo no. Impossible. A veure, en ocasions així és normal que un de la família es presenti voluntàriament per tal de fer la identificació. Mira, noi, tinc per norma no presentar-me voluntari mai a res, tu. Podries fer-ho, Héctor. Hauries de fer-ho, Héctor. Voleu que identifiqui un cos com a Carlos García? Això mateix. Impossible, tu, impossible. Per què? Perquè ho veig amb l'Argentina d'aquí 5 minuts, tu! Ens quedem al funeral! I s'emplegarà com em mereixes! Vale. Senyor García, siguem justos. No és pagar ningú per fer la cosa així. Miri, són moments molt durs per aquesta família. Deixi que arreglem les coses a la nostra manera. Sí. Sisplau, esperen-nos al cotxe. Sí, comprem. Mare meva. Déu meu, dos inspectors... Que has d'anar al dipòsit! A què? A identificar un cos com a Carlos García? Ni pensar, ni no! No ets de gaire ajuda aquesta nit, Òscar! Mira, no té cap problema amb fotre la vostra merdesa! Escolta, m'estàs fent... Estic disposat a pagar-te! Sí, ara sí, per qui m'has pres? Un milió! Sí! No passis! Dos! Dos i mig! Està bé! Ets tu, el món dels negocis, no ets tu? No trobes bona, Òscar. Primer el cotxe i ara això. No es cobren diners per ajudar un amic. Ei, és que ell no és un amic, és el meu cunyat. Òscar. Isabel, vés a buscar la Neida i digui-li que baixi. Què t'ho he dit? S'ha tancat el lavabo. Doncs rebenta la porta! Que rebenti la porta! Mira, Carles, ningú no podrà dir que la nit del teu aniversari està... Del meu cotxe encara no l'has pagat, noi. Ara refies de mi? Oh, els negocis són els negocis, noi. Hem quedat dos i mitja per això de la Paquita i el cadàver. I t'he sentit el cotxe... Que és humà! Senyor García... Ah, no, és vostè. Recordi que hem comprat el meu silenci. Sí, sí. Hem acordat 5 milions. No. Jo no he acordat res. Ha estat a Héctor. A veure, aquí hi ha... els 5 milions, descomptant el que l'he donat abans. Bé, senyor García, ha sigut un plaer fer negocis amb vostè. Sí. Bona nit. Bona nit. I en compte amb la policia, eh? Sí, gràcies. Bé, aquí tens les teva part dels diners. Hola, senyor García. Ah! Tinc una bona notícia per vostè! Miri, que al final l'Héctor no vol acompanyar al dipòsit. Ja pot començar a engegar el cotxe. Vinga, tu te'n vas al dipòsit. L'Eix, els xantagistes aquesta s'ha marxat i roba l'espera. Però que vas o què? Uop, tinc que comptar-ho bé. No vull que m'estafis, noi. Òscar! La teva dona ha esbutjat la porta de lavabo i m'ha tret a la força. Mireta, tranquil·litza. Tu te'n vas a Roma, Malta? No, jo no me'n vaig a Roma. Amb el Carles? Sí. Amb aquesta fila? Què, estigues al cotxe de l'Òscar, camí de l'aeroport? El cotxe de l'Òscar? Sí, és el que passa quan te'n vas 5 milions, noia. L'heu comprat. El Carles n'ha pagat 3 milions i mig. I 2 milions i mig perquè vagi al dipòsit de cadàvers. A l'Òscar aniria al dipòsit de cadàvers? Sí. Sí? Oh, perfecte, doncs mira, el Carles se'n va a Roma. L'Òscar se'n va al dipòsit de cadàvers i jo me'n vaig al llit. Té. Carles! Posa't la pit una vegada! No, què? I és tot. Què?
perfecte. Què? Fas clau del cotxe. Gràcies. Anna, Anna, és el teu marit. Para lo bueno y para lo malo. Ell la salut, ell la enfermedad. Sí, però ningú va dir res de bogeria, eh? Ni el capellà ho va dir. Mira, ja n'ha sigut tip, eh? Al final me n'aniré sol. Bon viatge, Carles. Sí, se li diré que vingui. Anna, has d'acompanyar Carles. Però és que perquè no m'escolta ningú, jo no vull anar a Roma. No, Carles, vés-te'n, ja trobarà companyia a Mali. Doncs mira, segur que sí. Moltes dones voldrien compartir la meva nova vida. Oh, sí? Doncs digues l'una només. Moltes, però seguro. Sí, sí, segur. Digues l'una, va, digues. Isabel Moratella, per exemple. Isabel, què estàs dient ara? Què dius ara? No està en condicions de viatjar. Jo me n'aniré amb Carles i el vigilaré. I de passada també vigilaré la maleta. Perquè és la meva obligació com a germana gran. Allà pel patrimoni familiar, no? Sí, és el mirall, no? I estan d'acord, Oscar? Què vols que et digui? Si és pel patrimoni familiar aquest, tu... Quan l'Anna entri amb raó, es podrà tornar a reunir amb el Carles. I mentrestant, mira, jo viatjaré una mica. És una bona idea, Isabel. Sí, sí. Anna, si estiguessis amb l'Anna, t'estaria més tranquil. Si et quedes a casa de l'Oscar. Gràcies, Oscar. No es mereixi. Carles. Bé, ens n'anem! Vinga, va! Va, va, va! Porta'm-hi la vida. No tinc la vida. Això és molt emocionant, eh? Sí, molt. Però vinga, va! Collons! Què? Pensàvem que havia marxat. És el servei urgent. Però arribem el temps per portar els cosins argentins a l'aeroport, eh? Ai, no, oblidi. Ara me'n vaig jo a l'aeroport. Pensava que havia dit que no marxava. Doncs ara sí que marxo. Molt bé, anem tant. No, però jo marxo amb el cotxe de l'Héctor. Però ja que està aquí pot acompanyar la senyora García. A l'aeroport? No, a casa dels meus cosins a Barcelona. Vostè se'n va a l'aeroport i la seva senyora es queda a Barcelona? Sí, ara viuré allà. I a vostè també l'he d'acompanyar a casa seva? No, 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 jo no em vaig a l'aeroport amb el cotxe del meu marit. A l'aeroport? Amb el senyor García? I vostè? No, no me'n vaig amb dipòsit de cadàver. No me'n vaig amb el cotxe de la policia, escolta. El dipòsit de cadàver. Bueno, acompanya la meva senyora García a Barcelona o no? Jo me'n vaig amb la... Vinga, vinga, agafi la maleta i esperi. Escolta, està completament borratxa aquesta senyora. No, no, no. Ja ho hem notat, eh, gràcies. No, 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 ho farà pas, és una maniàtica de la mateixa. Molt. Ai, no trobo la màniga, algú me l'ha robat. La màniga, va. Algú me l'ha robat, la màniga. La màniga està aquí. No la veig, és això. Ei, tu què esperes? Sí, vaig, vaig. Mira, vull estar segur que no hauran més un treball, perquè amb el ritme que portem, noi, segur que arribo a casa i m'estàs esperant al llit, tu! Ah! Què és l'Estela? Què li passa a l'Estela? L'Estela no comença sense l'Estela, no? Qui és l'Estela? Mira, el nou, un altre cosit en el llit. Ai, la seva gateta pel roja! L'Estela, no penso marxar sense l'Estela. Deu estar malalt. Vinga, no podem marxar sense l'Estela, mira! Adéu, Estela! Adéu, adéu! No penso marxar sense l'Estela, perquè si no vindran els russos i la convertiran en un filet rus. Mira, si no tenen un restaurant xinès, ho dubto, eh? Vull dir, els russos... Anna, que no penso marxar sense l'Estela i no m'oblidareu. Mira, aquests animals tenen un sisè sentit. Han honorat el perill. I ha fotut el camp. És ella que ha desparat a tu. A més, aquests bitxos tenen set vides. No li diguis bitxo, no és un bitxo. Mira, no tenim temps a esperar a Estela. Ens anirà el dipòsit de cadàver ara mateix. Està bé, que l'acompanyo jo, home. No facis esperar més aquest senyor, Héctor. Ens anirà que parlava amb tu, perquè hauries d'anar al dipòsit. Ens anirà ara mateix. Quin, Héctor? Ja hi vaig.
Estaré encantat d'acompanyar-vos. Fa una nit magnífica per identificar cadàvers. Vinga, ens quedarem. Miseta. Per mi vinga, portem la nau. El taxi. Miseta. Allà dins 45 minuts un gorro d'embarcament. Miseta, on no està la missa? S'ha de menjar. Espera, se'ns anarem o no ens anarem? Miseta. Miseta, miseta. Ai, que no, vull posar la nit. Que no, vull passar. Què passa? Sí, ja ho sabem. Ja ho sabem, no som fons, Miseta. Hauríem de fer alguna cosa, eh? Home, la faig, per exemple. O callar. Miseta. No està, és per favor. I si fessis veure que aquest no és el telèfon del Carles García. Tens raó, perquè no se m'ha acudit abans. Li talant el gino amb l'ell azul. Como dice, no entender. Comida pa' llevarle mucho a los. A lo de delicia, a lo con gamba, a lo al curly. Mucho a lo. Sí, plato, plato del día. El pato azul, no queda un gato en todo valio. ¡Oh, espera! ¿Qué? Es que no lo entiendo, vaya. Ay. Una confusión. Creían que era el teléfono de un restaurant xinès. Però si està costat, Vaja, és igual, vinga. Tenim molta pressa, ens n'anem. Sí. Miseta. Posa la nit, que ens fotem al camp d'una vegada. La senyora García ja està separada. Sí, sí. Però ara la portem al taxi, no? Ja li he dit. Està portat amb el borratxa. Sí, home. No m'agradaria pas gaire que vomités al taxi. Que no vomitarà, home, que no vomitarà. Tot a les potes de l'inspector. Ja li podia passar qualsevol, on és la cartera? Mira, tens
ha patit gens. La cartera? Els diners! Però que no és aquesta cartera. No. Aquesta és la meva. Doncs això, la teva. No, no, no. Aquesta és la meva. Que tenia l'inspector, que abans havia tingut el mafiós. I jo vull la meva, que no era meva. Que era el mafiós i que ara el té l'inspector. Doncs això, si és la teva... Calla! És la teva maleta, la que tenia la bufanda que m'ha regalat a sobre. No, sense la bufanda m'ha sobre. La bufanda la té la Lés. Ara, la cartera amb els diners la té l'inspector Gutiérrez. Ostres, allò he agafat per equivocació. Li hem de canviar com sigui. Hola, bufanda! Bones! Que no tens d'aturdir, no? Què? Aquesta és la senyora Garcia, que no m'ha deixat un cop. Oh. Sí, molt fantàstic, és tot dir, molt fantàstic. En aquest cas, Héctor ja podem marxar, clar. No corri, no corri. Miri, ja em sembla que li aniria bé prendre una copeta, perquè sap què passa això? Això de l'Estela el deu haver espantat molt. Por entemo, senyor García, que no tenim temps. És un moment, jo li preparo. Whisky o cunyac? Senyor García, que si no serveix, que no puc veure. Està bé. Miri, li prepararé un cafetó ben carregat. Però ara, senyor García, que no tenim temps, que si la nena no pot perdre més temps, bé, que tanca no t'hi posi. Sí, sí, sí. Llavors... No sé, deixi'm que l'abraci. Vinga. És que estem de l'agraït. Per el que ha fet. Però, senyora García, no sap el que estimava aquesta cara. Però, senyora García, si ja és un meu. Ja s'ha dit un tren emocional, però, sisplau. Perdoni. Perdoni. Miri, ja sé que són moments difícils. Sí, miri, no vull que arribi tant per culpa meva. Ja pot agafar la cartera. Carles! És un miracle! La nostra gateta ja camina. Carles, ho has sentit? La gateta està viva! Sí? Sí. Bueno, que no tenim tota la nit, eh? Sí, home, sí, està bé. Però el cotxe l'altra vegada. Baixi. Fantàstic! Òscar, hem recuperat els diners! Sí, tenim els diners, tu! Mireu, jo estava més preocupada per l'Estela. Amb els diners se m'enfoten. Per cert, Òscar, oi que podeu endur-nos l'Estela? Si us plau! Home, mira, a aquestes altures ja no fa res de res. Sí? Perfecte. Vaig a buscar la capsita de gas per portar la nova. No puc anar a buscar la capsita de gas. Serà un moment, és un segon. Però, senyor, com té la teva nostra adreça? Anem a pagar-hi, collons! No pot tenir la teva nostra adreça. Des de quan la té? Des de fa 5 minuts i 40 segons. És igual des de quan la té. La qüestió és que anem cap aquí. No, cap aquí. No pot fer-ho. És un miracle. L'Estela s'ha recuperat. Un miracle. Això sí que és un miracle. Hem recuperat els diners. Ei! No sigueu per a fugir vosaltres ara. Si feu això aquí, què no fareu quan sigueu a Roma, tu? Com punyetes de deixar la casa a l'Estela, Carles? Que moment, la fotrem al taxi, sí, com dir! Senyors, ja n'hi ha por. N'estic bé, si que t'he d'esperar. Està bé, home, està bé, ja l'acompanyo jo, home, ja l'acompanyo jo. No! M'has fet a l'amic meu. On és la seva cosina? La seva cosina? Que se n'ho pot fer entre la cosina. Sí, vull dir l'Anna, la cosina borratxa. Serà ella la que identificarà el cadàver del seu marit, tant li agradi com no li agradi. Ara no troba la capsa de gats. On és aquesta la capsa de gat, ara? Vostè, digui a la seva cosina que ve a mi el dipòsit tan bon punt, no t'hi sóc resolt. No. A veure, és... Era l'Héctor, qui venia al dipòsit. Sí. No se'n recorda. Vale. Senyor García. A veure, estic fins als nassos de les seves paraules. Estic fins als nassos de dir-li que l'acabaré de tenir també a vostè. I el senyor García, sisplau, vol dir que vingui immediat al meu cotxe en un minut, però l'hauré de tenir igual que el seu marit. Oi? No pot ser. Ho ha tornat a fer. Se m'ha tornat a portar els diners. I ens hem quedat sense ningú. I ja s'ha acabat tot. L'inspector trobarà tots els diners. El cap ens trobarà nosaltres i nosaltres ens trobarem amb la mafiosa amb l'inclòsit de cadàver. Sí, aquest senyor no té que buscar el resto. Encara podem fugir abans. No,
no ho descobreix el senyor Porter. No podré fugir, jo no tenim diners per pagar-nos. Us amagarem a casa nostra. Gràcies, Isabel. Va, anem a buscar-la. Anem, podem al camí. Sí, jo la vaig a buscar. Va, vinga, va. Anem, va. Espera, amb la cartera. Acabo de tenir un altre accident. Oh, quin desastre! Sí, quin desastre! Però sí, és que venia cap aquí, per tal de recollir la seva cosina, i he estat a punt d'atropellar-me d'estimar-me contra el taxi. Quin horror! Però és que estava aparcat amb els junts tanquets. Oh, quin perill! I com estàs vianant? Però, senyor meu, com vol que estigués vianant? Si prendo pel davant amb el cotxe... Oh, mira, que no l'estada. Ho hem arreglat amb un res i no res, escolta. A veure, l'ambulància ve ara. O sigui, jo m'hauré de quedar aquí fins que tot això es resolgui. Sí. Entesos? Mentre vostès esperen, si fa res, jo me'n vaig a la costa. Però va en tot! Vostè, vagi i digue-li a la senyora García que tan bon puc l'accident que estigui atès, vindrà a mi el dipòsit. Canvis, canvis. Sí. Sí. A veure, si podem fer alguna cosa per ajudar. Bueno, sí, va, mira, estic pensant, va. La formació de la senyora García d'aquesta casa on la podria trobar. Un mínim. Ah, va, al lavabo. Vostè mateix. Bueno, no em digui que pujarà amb la cartera, no. Deixin que jo aguanto. Sí, té bo. Sí, ja m'ho pujarà. Va, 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 sí, és que hi ha dos lavabos. A quin dels dos trobaré la formació? Sí, el que hi ha dins de l'habitació. Va, gràcies. L'agafo i baixo en un segon. Però una altra cosa. Si sembla que podem estar tota aquesta estona en paper més marranades i jugar-se, sisplau. Bé, és que ens estàvem acomiadant. Sí, ens estàvem acomiadant. Adéu, Carles, adéu. Sí, no, no, ja ho entenc. No vull pensar, ni pensar que fora vostè allà a les ovelles de la Pampa quan trobi a faltar el seu cosiner. Déu meu. Mare meva. Dos inspectors de policia es pensen que sóc un depravat sexual, tu. Ho sento, Carles. Què passa, ara? La Isabel ja m'ha dit que l'inspector Gutiérrez s'ha tornat a endur la maleta. Això és una notícia passada. Oi, Òscar? Sí, completament passada. Toni Martínez! Sí, ho no sé què és? No, la Martínez és la que està allà. Sí. Però la tenim. La tenim. Carles, l'Anna t'ha de donar una notícia. Ah, sí? Ah, digues mi, Anna. Ai, bueno. Va. Vale. He estat pensant, no? Sí. Una mica. I he arribat a la conclusió la que vinc amb vosaltres. Ai, que bé! I què passa amb tu? Mira, tu et quedes aquí per cobrir la retirada perquè el senyor Portero aquest l'ha de parar algú. Tu Portero? No, la cara jo, pots venir amb nosaltres? Clar que sí, bonitó, no viatjarà amb vosaltres. Molt bé, home. Tots quatre. Però vinga, va, marxem. Vinga, hem de pagar el taxi. Ara haurem de fer més diners per pagar 4 bitllets de primera. Ara que li puc fer a l'accidentat, sí. Realment vostè no té negaturador, eh? No. És que intentem passar aquests moments tan durs de la millor manera possible, saps? Sí, sí, sí. No hi ha manera per allò de que el muerto a l'olla o que igual bo, jo. Ah, exactament. Sí. Déu meu, jo he vist en tota la meva vida tan immoralitat i tan poca vergonya. Senyora, espera el cotxe. Vinga, marxar, Rabí, perquè hem d'anar a buscar l'Anna. Va, vinga. Vinga, marxem. Jo què sé. Què fan? Vostè,
Sí. Ja no ni, ja no anirem amb vostè. No. Però li pagarem generosament l'espera. Sí. Ara venia a dir-nos que s'exàvem el patanau. No. Ah, no. L'inspector m'ha ordenat que em quedi. Soc testimoni de l'accident. Ah, sí? I com està l'accident? Millor sembla. Quina desgràcia té aquest accident. Una pena. Ja és mala sort ja que aquest guiri rondés precisament per aquí. Guiri! Deu ser estranger perquè parla d'una manera molt estranya. Ha parlat amb ell? Sí, però no se l'entén. Només diu... Corre, Simolenko, que és un home molt perillós buscat per la Interpol i per l'internet i per la màfia russa, i llavors, en aquest cas, estic pensant que va haver una arma molt poderosa perquè un individu com aquest hagi vingut fins a aquesta casa. Senyors, senyores, algú em pot donar alguna explicació? Qui està bé, és millor que digui la veritat. De l'oficina. L'individu que la va perdre està al dipòsit de cadàver, lligat de peus i mans i amb un tret al clatell. El que ho va fer està aquí. Noquejat gràcies al nostre amic Aleix. L'altra cartera hi ha els meus papers i unes bufandes. I en aquesta hi ha 615 milions. Perquè fa el tema personal, ella no és l'Empar. La cosina argentina budista. I ell no és... l'Héctor Hugo, el pervertit que s'ho monta amb les cabres. Ell és la Isabel, la germana de l'Anna. I ell és el meu cunyat, l'Òscar. I avui no volen a Buenos Aires. I no us dediquen a l'intercanvi de parelles. Qui és? El que diu ser és només el nostre amic Aleix. Sí. Que avui, gràcies a ell, estem salvats. I bé, jo no sóc l'Antoni. Sóc el Carles. No tinc germans. Com li diria? No tinc germans. I miri, tampoc estic al dipòsit de cadàvers, encara que m'ha faltat molt. Si no li importa, el podria tornar a repetir des del principi, sisplau. No, no, Carles, Carles! Aquestes són! No, no, no! Ah, no, no! On?
Vostè ajudi, sisplau. Sobi, vinc, que té fila rus. Mi no és poli. Mi que també s'ha caigut d'una muntanya russa, eh? Vinc, som-hi. Et portaré a l'ambulància, com ho es deia. Sisplau, ara, pot continuar vostè que m'hi parla malament amb aquests senyors? Continua i passem sòdia. Bé, una vegada que s'hagin fet càrrec a l'ambulància, tornaré aquí per dir-los què passa quan se li diuen mentides a la policia. Et Jesús? Són vostès. Mentre el subinspector estava dins de l'ambulància i ha aprofitat per canviar el maleter. Home, amb tanta pasta ben necessitaran un xofer particular. I llavors les guanyes també. I'm gonna need a little bit of a
Ah,